Com esteu, forjadors de llaves? Doncs en aquest nou vídeo, el d'avui, us ensenyo a com crear una partida o unir-vos a partides que ja s'estiguin fent. També, si per WhatsApp us comuniqueu amb alguns companys i companyes de l'Ateneu Divers, podeu acordar poder trobar-vos per fer una partida l'un contra l'altre. Us ensenyaré aquestes tres opcions. Doncs vinga, endavant, a veure si us agrada. Com us tinc aquí posats aquí dalt, i llavors apareixereu en aquesta pantalla o una pantalla molt de similar. Primer estan les partides de principiants, després les casual, sí, i després les competitives a baix de tot. La majoria són casuals i a partir d'aquí les competitives aquí són molt més bons. Jo què us aconsello? Doncs que jugueu o principiante o casual. Llavors, com ho podeu fer? Aquí, com pots veure, és que ja estan jugant aquests dos jugadors. Sí? Per tant, podeu veure la partida. Veus? Si us demanen contrasenya, no podeu entrar. Cap problema. Però diu, no, jo vull crear una partida i que algú s'apunti. Doncs us aneu a nova partida. Aquí poseu el nom, el vostre nom, o el nom de la partida, o el que vulgueu. No? Podríem posar Robin Fowles. Ateneu Divers, no? Per si hi ha algú de l'Ateneu Divers que sàpiga, que m'identifiqui que sou jo. Les opcions, si voleu permetre espectadors, si voleu que les vostres cartes les vegin aquests espectadors i si voleu silenciar-li els comentaris que puguin fer. Si hi ha un límit de temps, podeu posar, doncs va, doncs sí, que la partida duri 40 minuts o 45 minuts, vale? Si no s'esteu tant de temps. Què més? Si la voleu amb les vostres baralles que ja heu registrat prèviament, si és una baralla nova que us donen a l'atzar la pròpia pàgina i la obriu en aquell moment i jugueu, això és guai perquè aprens molt, però és més difícil. I les altres opcions és si tu jugues amb la baralla de l'oponent i ell juga amb la teva, i l'altre és un torneig que estan fent, però això és complicat i jo ni he entrat. I després el tipus de partida que voleu crear. Principiante, casual o competitiu. Hem dit que ara principiante, no? Doncs va. La contrasenya per què serveix? Si vosaltres inventeu una contrasenya que és diferent de la del perfil, aquesta és una contrasenya que vosaltres per WhatsApp li passeu a un amic o una amiga vostra, un company de l'Ateneu, i dieu, ei, he creat aquesta partida tipus principiante que es diu Robin Fowles Ateneu Divers i la contrasenya perquè puguis entrar és Ateneu Divers. Aleshores aquí poseu Ateneu Divers i empezar. Sí? Ha quedat clar? Una altra opció. Unir-se a algú, que no sabem qui és, que ja ha creat una partida. Doncs a quin tipus de partida marqueu? Doncs jo no vull que sigui competitiu, casual i principiant en si, i que no sigui sellado i que no hi hagi reversal. I unir-se. Aleshores, t'aniran sortint les partides que ja estan i que tu et pots afegir. Serien aquestes opcions. Bueno, espero que us hagi quedat clar com fer-ho i ens veiem properament en el proper vídeo. Que vagi bé. Adeu.